qualsevol dubte o qualsevol qüestió. Però podeu aixecar els braços i anirem donant-ho. No se sent? Sí, jo estic convençut. És a dir, és cert que el silenci dels juristes i dels polítics i dels intel·lectuals espanyols és un silenci ensordidor. Això és així, no? Però comencen a haver-hi brots verds, petits encara, perquè ja veia Talegón d'aquí 15 dies, que és una de les poques veus que fins ara s'ha posicionat. I sí que detectem que en aquests dos darrers mesos cada vegada hi ha més gent que en privat, perquè no s'atreveixen, et comencen a dir coses. Per tant, és lent, però de la mateixa manera que l'opinió pública europea l'hem guanyada, perquè l'opinió pública es van estandaritzar per l'1 d'octubre, però després quan es va declarar independència van ser molt crítics, us heu tirat en una piscina, no tenim majoria i tal, i aquests dos darrers mesos, quan van veient tot el que les autoritats espanyoles, tant judicials com polítiques, fan, doncs s'ha revertit com un mitjó. L'opinió pública espanyola començarà a canviar quan comencin a venir les garrotades de fora. Penseu que a la majoria d'Espanya només veuen Antena 3, Telecinco i... És molt difícil entendre les coses, però... I a més, doncs és un informe, no? Quan, com esperem, en breu comencin a venir reflexions, recordeu el dia que van detenir el Puigdemont, tothom de xirigota i cantant i no sé què, el dia que el van deixar lliure, una cara de pressió a tothom, tremenda, no? Quan comencin, com esperem, a venir reflexions adverses de la justícia europea, això començarà a canviar lentament, perquè la gent no s'atrevirà, però estic convençut que en breu veurem canvis. Jo, si em permets un detall d'aquests brots verds que parlaves, dos exemples. Un, que hi va haver una carta pública, un manifest de més de 120 catedràtics i professors de dret penal de totes les universitats espanyoles dient precisament que el delicte de rebel·lió era absolutament inexistent, en aquest cas. Això és un posicionament acadèmic potent. I, per exemple, sí que és veritat que és una única veu, però és una única veu molt autoritzada, que precisament l'acció criminal que hem acordat, que he parlat abans, hem acordat de posar al Parlament contra els magistrats del Tribunal Suprem, precisament hi ha el declarat constitucional Pepe Royo, que precisament és el que de forma pública i en reiterats articles tàcticament ens estava dient ja estàs tardant com és que todavía no l'havies puesto. O sigui que hi ha realment amb els mateixos fonaments que nosaltres hem exposat. És a dir que algun moviment hi ha, però evidentment a nivell espanyol aquests moviments són molt lents
i difícils, i especialment en l'àmbit de l'opinió pública. És que també s'està aprofitant la vinentesa, em sembla que s'ha aprovat, s'està aprofitant la vinentesa per, no només, el cas català és l'excusa, ara s'estan adonant a l'estat espanyol que també van a per ells. Tots els temes dels papers, totes les sentències del Tribunal Suprem en contra de la llibertat d'expressió, la llei Mordassa, també van a per ells, també va per la gent que exerceix drets. Per tant, mica en mica, abans era molt difícil fer contactes. Nosaltres ho intentem, sempre hem estat intentant no només fer contactes a cara a l'estranger, que eren molt més fàcils, sempre hem estat molt més ben rebuts a universitats europees, que a Espanya algun acte hi havia anat i eren 20 persones i anaves amb certa recança perquè no sabies com series rebut. No és que ara aquests actes es prodiguin massa més, però comencen ja a no parlar en la intimitat del problema català. I comencen a haver-hi brots verds, efectivament, i gent que mai havia dit res, doncs comença, perquè no per nosaltres, sinó per ells mateixos, se n'estan adonant que també van a per ells. Hola, jo a resultes d'aquest màster que hem fet tots, dic, en principi, la conclusió que he dit és que el millor escenari potser seria que un dia poguessin entregar el president Puigdemont per un delicte de desobediència o per un delicte inferior, perquè això crearia un boom i un trencament de cables a tota la justícia i afectaria potser pues, a tots els empresonats. No? La meva pregunta és, si aquest delicte de desobediència està ficat dintre de l'ordre, o si el Tribunal Federal que ha entrat en el fons dels temes d'alguna forma podria treure la conclusió de que existeix aquest delicte o algun inferior i de la qual forma pogués entregar el president Puigdemont per un delicte que no té presó. I aquesta és la pregunta, si això és possible. No és possible, perquè l'ordre només és possible entregar un ciutadà reclamat per un altre estat quan es tracta d'un delicte que comporta presó. Per tant, la desobediència no, cosa que per cert la Fiscalia belga ha tingut que recordar als tribunals espanyols, que diu, demaneu també per desobediència, no esteu dient seriosament, perquè miro la traducció flamenca de l'ordre i no em diu. Bueno, jo vull fer una pregunta a la Mercè. El ministre Espíritu se'l pot demandar per malversació? Vol dir, claro, aquesta gent està gastant uns dinerals amb nosaltres, contra nosaltres, es pot demanar comptes? Quan algú digui, perquè estem buscant, tots nosaltres estem gastant tots i ells no gasten res. La pregunta és aquesta, es poden demandar els violins a Europa, no a Espanya, que Espanya no s'escolta. Evidentment, en tots els processos que s'estan seguint en molts llocs, a tota Catalunya, en contra de les lesions que van sortir, molts i que no són tots, molta gent s'està tirant enrere per la por, perquè fa por, perquè fa molta por, perquè després et venen a buscar, saben qui ets, et venen a buscar. La gent que és valenta i ho està tirant endavant, evidentment els seus advocats, estan al·legant totes les vulneracions de drets, la falta de proporcionalitat evident que va haver-hi aquell dia i la vulneració de dret a la integritat física, a més d'altres delictes que es van cometre. Evidentment que s'està negant i evidentment que això arribarà a Europa. Segur. I arribarà a Europa i és el primer esglai que van... La primera vegada que van saber que, hi havia uns que eren catalans i que volien independència va ser el dia que es van pagar tot. Aquest dia van començar estar presents en el mapa europeu. I allò va frapar molt, realment quan parles amb gent de fora de Catalunya. Hem anat a les Nacions Unides, hem anat al Consell d'Europa, tot el que hem parlat. És que no es podien imaginar i ens deien, escolti, això que ens venen a portar vostès, aquestes denúncies que ens porten vostès, és que ens estan generant un gravíssim problema, perquè nosaltres, per exemple, ens van dir al Consell d'Europa, ara ja no es paga Rússia, no paga Polònia, no paga Hongria, estem escurats. Tenim Turquia,
que és un estat autoritari. Tenim Rússia, un estat autoritari. Hongria, un estat... I ara són vostès, ja no, és que haurem de tancar la parada. Diu, perquè és que ja no, amb tanta vulneració de drets que no donem l'abast, ja només faltava que l'estat espanyol, que és un dels estats que s'ho suposava que era democràtic, hagi après una deriva autoritària, com ha pres Polònia, o com ha pres, o com, no, com ha mantingut Rússia en tants anys. Llavors aquest és clar, és, això s'ho saben i això es arribarà. Buenas, jo voldria preguntar sobre el Marta Rovira, ja que els diaris no sé, no se sent parlar d'ella, com ho té, si ho sabeu, si ha declarat davant del jutge, o com tenim aquest cas perquè està per rebel·lió i l'ha de canviar un nom. Per si va tenir que sobre ella. Encara no. En el cas de Suïssa, com que no pertany a la Unió Europea, el sistema és diferent, l'euroordre no és més que un procediment accelerat d'extradició. Fora de la Unió Europea, l'euroordre segueix el sistema tradicional, que hi ha una primera part política o diplomàtica i una part judicial. I primer ha de rebre el plaer del govern federal suís. El portaveu de l'Oficina de Justícia del qual hi ha dit que per delictes polítics no extraditen i ha dit que demanen l'extradició del geni, però que no es pensin que serà una moneda de canvi. Per tant, encara no han donat la llum verda i per tant han estat aturat. Bona nit, vaig a CUP. Més enllà de l'àmbit judicial, que Europa ja ens ha començat a demostrar i tant de bo més, més d'hora que tard hi hagi més novetats, ens ha demostrat que no té res a veure amb la justícia nacional socialista espanyola. En l'àmbit polític, és a dir, Europa ja sabem el que és un club de grans poderosos de poders fàctics, econòmics, polítics, i fins ara la confiança en ells, a mi personalment, cap a Europa, el que ens arriba a Europa, amb doncs, confiança zero, què hauria de passar? Perquè ja hi ha un, més enllà de que això és un assumpte intern o de que si hi ha dialogar. Més enllà d'aquestes dues fases, que és la que més ens ha arribat des dels àmbits oficials europeus polítics. Doncs ha de passar, en definitiva, per ser una independència calen totes les independències que s'han produït, si les vas analitzant i esquematitzant molt ràpid, requereixen tres coses, que si en tens dues de les tres, doncs és quan realment la pots assolir, tenir en primer lloc una majoria social sòlida, en aquest cas tenim el 50% de la població que està molt activada, que l'estructura estatal de la que formes part estigui en descomposició i també, en definitiva, allò tan senzill de qui té padrins es bateja, és a dir, que hi hagi algun interès, que hi hagi algun interès geoestratègic o econòmic que pugui convenir. Nosaltres, evidentment, hi ha una majoria social, una majoria social important, activada, persistent, la prova és aquesta sala, però evidentment cal continuar la tasca d'aquesta majoria social, això és així, i l'única manera és precisament si ja teníem prou motius de tipus polític, cultural, econòmic, dèficit fiscal, ara a més hi afegim que estem en un estat demofòbic que per sobre de tot hi ha la unitat de la nació espanyola, per sobre, evidentment, de preservar els drets dels seus ciutadans. L'Estat, com a tal, en descomposició territorialment, no hi està, encara que té diferents crisis, i aquesta té del País Basc, com sempre, va amb la seva, i per tant, no ajuden en aquest sentit, però sí que és un Estat en crisi quant a la seva estructura i precisament quant a les seves estructures administratives, les seves estructures de poder, les seves estructures d'èlit, que precisament el cas català, per ser molt més gran que el Basc, està posant molt en tensió i evidència, precisament en els processos que han fet a base precisament de persistir en els recursos, evidentment les defenses dels que estan directament encausats, però des dels grups polítics, des del Parlament, també hem arribat a aconseguir coses bastant inaudites, com va ser el cas
que quan ja es va impedir la investidura del president Puigdemont doncs, que hi hagués informes contraris al Consell d'Estat, cosa que no havia passat mai. Però la tercera pota és l'important. Evidentment, necessitem que a nivell internacional i específicament la Unió Europea, perquè evidentment el formar part de la Unió Europea en aquest cas s'ha revelat des del punt de vista d'assolir la independència, d'assolir un estat propi, una estructura més a superar a banda del propi estat, necessitem que des del punt de vista de la Unió Europea tinguin interès en solucionar el conflicte. Tinguin interès en solucionar el conflicte pels perjudicis potencials que els hi pugui suposar. Per tant, evidentment, això requereix, i això ja ho ha dit el president, de molta perseverància, molta persistència i tenir clar que això és un procés que va per llarg. Que va per llarg, però que evidentment el tenim ben encarrilat. I a més el tenim ben encarrilat, que és el que desconcerta més, que és el que fa que, això que explicava la doctora Barceló, d'entrada hi hagi estranyesa a nivell internacional, que d'entrada els costa de creure-s'ho, perquè clar, en principi formalment Espanya és una democràcia, i ho tenim precisament ben encarrilat des d'aquest punt de vista de que cada vegada vagi calant més amb les opinions públiques i que al final calin els governs. Però precisament per això requereix, i aquí lamentablement no cal que nosaltres fem cap esforç, sinó simplement defensant-nos de les agressions de que som objecte com a país i com a ciutadans, això requereix de la persistència del conflicte. Per tant, evidentment, el nostre cas és absolutament extraordinari, no n'hi ha cap en absolut d'anàleg, i evidentment, paradoxalment, la forma democràtica, pacífica i fins i tot mentre es van poder festiva, això fa que sigui un procés més lent. Curiosament, el fet de que no voldríem pas una república que naixés de la violència en absolut, no hi ha per qüestions de tipus pràctic o de conveniència, sinó per imperatiu ètic, això fa precisament que sigui més costós. Però evidentment anem en aquest moment molt ben encarrilats i tots aquests processos judicials que acabaran arribant a Estrasburg i començaran a caure les sentències és precisament el que pot fer que a banda de l'opinió pública, que el cas concret del president Puigdemont a Alemanya ha suposat un canvi total de la percepció de l'opinió pública alemana en relació amb el nostre procés, doncs també hagi d'arribar necessàriament a nivell institucional. Per això ens cal resistir, resistir, resistir i que tingui clar tothom, tant a nivell espanyol com evidentment a nivell europeu, que mai, mai no ens rendirem. Yeah.
de les defenses... Sí, només que això és relació que demanava i després de les defenses i la tercera. A veure, l'acció aquesta penal contra Llarena, que evidentment volem liderar des del Parlament, i he concretat que defensa precisament aquest interès general, aquestes prerrogatives del Parlament, aquesta separació de poders, en definitiva, el Parlament de l'Estat de Dret, que és el vot que ha emès la ciutadania, la configuració d'aquest vot en una cambra parlamentària representativa i, per tant, a partir d'aquí, decidir a través d'aquesta representació qui ha de ser el president de la Generalitat. Això és un enfocament d'interès general. I després hi ha un segon enfocament, que és el que porten les defenses, és el que comentava el Jaume, que defensen l'interès de cadascun de les persones electes com a diputats que tenien el dret a ser escollides, que tenen totes les seves prerrogatives, els seus drets intactes en aquest moment com a diputats, doncs, a defensar aquests drets. I hi ha la tercera part, que efectivament aquesta ingerència del poder judicial en la conformació de la voluntat democràtica d'una càmera parlamentària, vulnera també els drets de la totalitat del cos electoral, de la totalitat de la ciutadania que ha votat i que ha conformat aquelles majories parlamentàries. I aquí és on entren, que efectivament hi ha fonament jurídic per pensar que també aquests ciutadans, i a través de molts col·lectius d'advocats que estan desitjosos de presentar, hi ha les querelles, doncs, de defensar els drets precisament de la ciutadania, perquè tots i cadascun dels ciutadans que van votar han vist vulnerats els seus drets a través d'aquesta ingerència judicial. Des de les defenses, però, aquestes querelles col·lectives, estem demanant aquests diversos col·lectius que no és el moment, ara no ens convenen. Des de les defenses tenim una estratègia molt ben pensada i molt ben dissenyada i hem tingut que fer molts encaixos. Penseu que tenim un procediment a Bèlgica, un procediment a Alemanya, un procediment a Escòcia, les coses que hi ha a Nacions Unides, les coses que hi ha a Estrasburg. Estem treballant molts fronts i darrere d'això hi ha moltes hores de treball i moltes hores de coordinació. I precisament hem estat parlant amb diversos col·lectius de juristes que pretenen impulsar una querella col·lectiva i els hi hem demanat que esperin. Tenim una estratègia. No puc explicar, òbviament, tot el que comporta aquesta estratègia, però com deia abans, esperem que d'aquí a final de curs tinguem més d'una resolució favorable per part de les jurisdiccions Alemanya, Suïssa, Belga i Escocesa, i per tant hi ha tot un pla per després d'això utilitzar-ho com a un cas estratègic i fer-ho revertir dins de l'estat espanyol. Per tant, hi ha molta gent que sabem que hi ha anat a buscar el cens, poder fer tard, però demanem nosaltres que ens deixeu, que nos deixen treballar, no és el meu estil, que nos deixen actuar, no ho diré jo amb aquestes paraules, però si hem de poder prèvia més resoldre el que tenim a fora. Bona nit. Me sembla que ha sigut la doctora Mercè que ha parlat del 155 que era inconstitucional inicialment. Si no ho tinc mal entès, hi ha dos partits que això ho han portat precisament al Tribunal Constitucional. Un, que són PSC, me sembla? No, no. Ni. Podemos, d'acord. La meva pregunta... Si podem, nosaltres no queremos. La meva pregunta és... Són dos en una. Què pot passar al Tribunal Constitucional de fet amb això? I si el Tribunal Constitucional d'aquelles casualitats resolgués que efectivament és anticonstitucional, com se desfà aquest capdell
que s'ha fet ara. Perquè això és així. Vull dir, el Tribunal Constitucional pot dir efectivament el 155. No és constitucional o no era constitucional? Té una pregunta. El que passa que parteix d'una premissa errònia. El Tribunal Constitucional no és ni un tribunal ni és constitucional. Quan algú fa una cosa mal feta, se la deixa. I ells no, no l'estan fent bé. Llavors, i de la mateixa manera que ens estan jutjant a nosaltres, els nostres polítics, jo crec que en el futur ens jutjaran en punt de Rajoy i tots aquests que ens tenen en compte a nosaltres, ens sembla mal. No ho sé. Més que preocupats de jutjar-los, ens hem de preocupar de treure'ns els de sobre. Buenas, si es tan amable, por favor. A mí lo que me interesa de todo esto, ciertamente cuando haya este proceso, va a haber una etapa de transición, en el sentido mientras se crea la gobernación, los que son ciudadanos catalanes ya por nacimiento, los residentes legales aquí por cabida, en fin. Mi pregunta, con el factor idiomático, me refiero, ¿el idioma oficial o los efectos educativos va a ser plenamente catalanista o habrá un bilingüismo o trilingüismo? En todos los proyectos que ha habido de posibles constituciones, perdón, ¿tiene algo para derivar lo que molestó la sala? Señores, en todos los proyectos que ha habido de posibles constituciones catalanas, siempre, siempre se ha contemplado la preservación de los derechos idiomáticos de todos y cada uno de los ciudadanos de este país. La igualdad de derechos es fundamental. Por lo tanto, tenga la seguridad de que en una república catalana independiente nadie sería discriminado por razón de su lengua y la lengua castellana sería una lengua con pleno reconocimiento oficial. Sí, bona tarda. Actualment hi ha com a 3 euroordre o quan una, per exemple, el cas de Carlos Puigdemont, que està a Alemanya i l'havien enviat a Bèlgica, la de Bèlgica decau o segueixen les 3? Escòcia, Alemanya, Bèlgica... N'hi ha 3, n'hi ha 3. És a dir, quan es cursa una euroordre, es cursa a tots els països europeus. Per allà, aquí te pillo, aquí te juzgo, que és diferent, no? Perquè, recordeu l'eufòria que va haver-hi quan... l'eufòria espanyola, quan van detenir el Puigdemont alemany, per allò que deia abans, que com que som els amigos, tots els del Partit Popular Europeu, comprarem un avioncetes para d'esto. Clar, se'ns hi va escapar un detall. Jo suposo que alguns de vosaltres haureu sentit una expressió de dir, mentre que li jutja cada tri. Jo no l'he dit mai. La de morir, efectivament. Resulta que fa uns anys, Frederic II el Gran, davant del seu magnífic palau de Son Sis, tenia allà un molí
i que era lleig i feia soroll i volia ampliar els jardins, no? I llavors l'emperador va destacar algun lacall o algun marido d'aquest i va dir que ja està marxant d'aquí perquè l'emperador va ampliar els jardins i li fas nosa i tal. I bueno, si això és de la meva família des de fa generacions i per tant nosaltres no volem marxar d'aquí. Eh? I ja torna, gira, torna, i al final d'això també no saps qui t'està jugant els quartos, és l'emperador, al final t'ho expropiaran, es quedaran morint, et pararan un dubbio, acabaràs a la presó. I el Morell va dir, no, això no passarà, mentre que diu el jutge a Berlín i el Morell encara hi és. I per tant, aquest és el gran error que han comès, pensar que la justícia europea es comportaria igual que la justícia espanyola. Sí, em sembla, bona tarda. Però una pregunta, jo vaig al 155. Tenim entès que quan hi hagi un govern, espero que ja hi ha, com és de tothom, o altre, no? El 155 desapareix, o sigui, no és d'aplicació. Això és el que s'ha dit, no? Això és el que s'està venent. Jo vaig. L'altre dia el nostre, aquest pirrenc Millo, ja va dir que ojo, cuidado, perquè segons què potser aplicarem d'una manera objectiva o puntual. La pregunta és què pensen d'això? Com pot anar això? Efectivament, el que preveuen les mesures aprovades al Senat és que quan es formi govern el 155 desapareixerà, i tinc la total convicció que quan desaparegui el 155 tindrem el 154. Però també la combatrem i també la preparem. No, el que no s'aixecarà tampoc serà la intervenció, perquè la intervenció econòmica és abans del 155, que de fet s'hagués adoptat. Era precisament aquesta intervenció econòmica, al meu parer, l'únic que s'hagués pogut adoptar d'acord amb el 155 i formalment no es va adoptar com un 155. És a dir, tot allò, aquella intervenció econòmica que ens van fer, hagués hagut de passar pel Senat, s'hagués hagut d'aprovar per majoria absoluta, i tot això no es va fer, es va fer per un real decret de... L'article 26 del Califa. Que
diuen que el proper índex anual del nivell de democràcia, Espanya, que és sobre 75, Espanya baixarà alrededor de 5 punts. És evident que la confiança europea respecte al sistema democràtic espanyol està minvant. No? La solució que correspondria, professora, seria que Europa apliqués l'article 7 de vulneració de drets fonamentals, però això no ho somiem, perquè no ho faran en un estat de la importància estratègica i demogràfica i econòmica que té l'estat espanyol. El que passa que el que sí no és descartable, i abans en el Roser i el Pedrós que ho apuntava, que acabi venint una intervenció pel tema econòmic. La situació econòmica espanyola és insostenible, perquè és una economia improductiva. I els números estan maquillats, i hi ha diversos estudis econòmics que ho demostren, que el PIB oficial és molt més alt del PIB real, que el PIB real és molt més baix, i que el deute és molt més elevat. Hi ha estudis independents que situen el deute públic espanyol al voltant del 170% del PIB. I quan estem en un escenari econòmic com l'actual, on hi ha indicis, el preu del barril Brent, l'interès interbancari, que apunten a una propera pujada dels tipus d'interès, això serà impagable. No hi ha principal, els interessos. I llavors sí que hi haurà una intervenció. I una intervenció a la grega, no la broma aquella dels bancs, això, i venga, lo te lo intervengo, lo vendo, lo proclamigo, i ja està. I llavors, quan vingui aquesta intervenció, jo crec que sí que es prendran mesures. No perquè tinguin una especial simpatia cap als catalans, que també, estem perquè la tinguin, sinó perquè escolta'm, aquest problemilla que tenéis con l'aldea gala, solucionant-lo ja, que s'ha de desestabilitzar econòmicament. Jo crec que aquesta pot ser una part de la solució del problema, més aviat del que sembla. Gràcies a la vostra assistència en primer lloc, convidant-vos amb aquesta segona taula que us hem explicat i d'una manera especial, moltíssimes gràcies al senyor Jaume Alonso Cuevillas, que l'èxit i aquest optimisme
Gilbert, tenim, què tenim? Tenim un regal de color groc. És de color groc. Pels que han participat a la nostra taula. A veure si els hi agrada. Gracias.